partícules corresponent a la Lliga de Divisió d'Honor de Juvenils. En el camp municipal de Venècia es jugava l'encontre entre la Unió Esportiva Alcida i el Patagona, un Patagona que anava sex classificat i una Unió Esportiva Alcida que necessitava una injecció de vitamina per a no perdre la categoria en esta temporada 2000 del 2020. La passada temporada va fer molt bon paper el conjunt de la Ribera, però en aquesta ocasió es troba a vuit punts de la salvació. Sols li valia al conjunt de casa la victòria. A la primera part es jugar de poder a poder entre els dos equips, entre el Patagona, que volia mantenir la sèptima posició en la taula, i la Unió Esportiva algira, pues, traure els tres punts i esperar altres jornades per eixir d'aquesta zona tan complicada que hores ja ara està en zona de descens. En 0-0 acabaria la primera part i en la segona part pues, va així el conjunt blaurana a apretar a la patagona i a dir, bueno, pues, així que guanyar sí o sí al minut 73, Juan posava l'1-0 en el marcador que li donaria en aquest resultat els tres punts merescuts al conjunt amb l'Aurana. Ara cal esperar que este, esta victòria li dona ales a l'equip de la Ribera per la pròxima jornada ha tres punts més. L'únic que el pot salvar de, de, del descens és que aconseguis que dos o tres victòries consecutives per aixir del lloc on està. Esperem que sigui aixina. Resultat, al Sira 1, Patacona 0.